En aquest vídeo mostrem com s'utilitzen els desfibriladors que DIPSalut implanta als municipis de les comarques gironines. En Vicenç, la Susana i en David, del grup de recerca Salut i Atenció Sanitària de la Universitat de Girona, simulen la següent situació. Una persona cau enmig del carrer. Sembla que es podria tractar d'una aturada cardíaca. El primer pas és comprovar si la persona està conscient i demanar col·laboració a algun vianant. Què passa? Trobes bé? Que algú m'ajudi, sisplau. Passa que necessites. Ha caigut desplomat aquí al terra. No respira. Vés a buscar el dia que hi ha allà. Immediatament cal trucar a emergències, a l'112, i explicar-los la situació. Mentrestant, la Susana corre a buscar el desfibrilador més proper. Estic a Girona, al carrer Pic de Peguera. Una persona s'ha desplomat al terra i no respon. El desfibrilador és dins de columnes com aquesta, situades a places, carrers i façanes d'equipaments com ara poliesportius, ajuntaments o estacions d'autobusos. Un cop s'arriba a la columna, cal obrir la caixa en decisió i agafar-ne el desfibrilador. En aquest moment s'activa un mecanisme que emet una alerta dirigida al sistema d'emergències mèdiques per tal que sàpiga exactament quin desfibrilador s'està utilitzant i pugui enviar atenció mèdica al lloc dels fets. La Susana ja té el desfibrilador, ara l'ha de portar ràpidament fins on és la víctima. Després s'ha d'obrir i anar seguint les indicacions que dona la locució de l'aparell. Calma, siga estas instrucciones. La primera instrucció és obrir la camisa de la víctima o aixecar-ne la samarreta per deixar el pit descobert. Després s'han d'agafar els pegats, els elèctrodes, i col·locar-los sobre el tors. Un, el que es vulgui, va a la part dreta i l'altre es col·loca a la part esquerra. Un dalt del pit i l'altre a sota, a la zona de les costelles. Ara l'aparell analitza el ritme cardíac. Tot sol determina si hi ha parada i, per tant, si s'ha d'efectuar la descàrrega elèctrica. No hi ha cap risc, perquè mai dona la descàrrega si no és necessària. Aparte C. El desfibrilador ja és a punt per actuar. 1. Descarga aplicada. Ahora es seguro tocar al paciente. Sense que calgui prémer cap botó ni realitzar cap altra acció, l'aparell dona una primera descàrrega. Si la persona es recupera, el desfibrilador deixa d'actuar i ja només cal esperar els serveis mèdics. En aquesta simulació, en David no es recupera de seguida. Per això, automàticament, l'aparell es prepara per realitzar més descàrregues. Aplicar respiración. En aquest impàs, les persones que en tinguin nocions poden fer un massatge cardiorrespiratori a la víctima, tal i com mostren en Vicenç i la Susana. Si no es tenen aquests coneixements, simplement cal esperar que el desfibrilador torni a actuar. 1. Descarga aplicada. Ahora es seguro tocar al paciente. La víctima rep la descàrrega i, en aquest cas, es recupera. Si no hagués estat així, el desfibrilador hagués continuat emetent impulsos elèctrics fins a l'arribada de l'assistència mèdica. S'ha actuat amb èxit i la Susana i en Vicenç es feliciten. Ja veuen arribar l'ambulància del sistema d'emergències mèdiques. Només els queda esperar-la, explicar la situació als sanitaris i deixar en David a les seves mans. L'equip del SEM s'endurà el desfibrilador a l'hospital, ja que la màquina ha registrat les constants de la víctima. L'aparell serà substituït per un de nou en menys de 24 hores, ja que el proveïdor del servei també ha rebut una alerta indicant que s'està utilitzant aquest desfibrilador en concret.